coneixes aquest oníric espectacle del cicle de la vida. Diables de Sant Andreu us convida a viatjar amb nosaltres, somiant la màgia i l'encant del pas als cicles del temps. Pel bon funcionament de l'espectacle i la seva seguretat, demanem que deixeu pas a tots els elements i estructures escenogràfiques i respecteu i faciliteu el pas d'actors i regidors. Diables de Sant Andreu, a la celebració del nostre 30è aniversari, vol dedicar molt especialment i amb estima aquest espectacle al Dani, perquè et volem i et tenim sempre al nostre costat, ànims i força. I a la Tanit, deessa de la lluna, que avui al costat del gran astre ens somriurà. Tot comença i tot acaba, i el que mor torna a néixer amb més força. La vida és un cicle i hem d'estar preparats per afrontar cadascun dels seus canvis. Sense més, i amb motiu de la cloenda de les festes majors del nostre poble, Diables de Sant Andreu presenta Memento Mori. Eso bravo. A ver, seguimos.
Here